estem treballant amb el procés participatiu del Firal, que espero que en pocs dies o poques setmanes puguem explicar exactament de què és el que volem fer. Ens hem posat en contacte amb la Generalitat, penso que és un departament que específic en temes de participació. Ens hem posat en contacte amb empreses especialitzades en el que és el vot a través d'informàtic, i ens hem posat, o sigui, estem acabant de treballar tot aquest procés participatiu, que, o sigui, el disseny de tot aquest procés participatiu, que pensem estendre més coses, i fins i tot, doncs, que si és necessari comprar alguna mena de programa per poder garantir que el vot a través de la xarxa, doncs, sigui absolutament transparent i així, doncs ho faríem, perquè pensem que això servirà per altres projectes i per altres situacions de la ciutat. Llavors, això és una partida que sortirà de la partida Firal, per dir-ho així, és una partida econòmica que sortirà de la partida Firal i que està previst, doncs, entre els diners que ja havien dotat l'any passat i els diners del crèdit. Aproximadament 1 milió d'euros a l'hospital, 1 milió d'euros als camps de futbol, que es completaran amb els 400.000 que teníem ja de previstos i que havíem dotat en el mandat anterior. Per tant, 1.400.000 euros per camps de futbol base, en principi. Si d'aquí som capaços d'estalviar, doncs potser alguna cosa anirà a l'estadi. 2 milions i mig per al Firal, més els 300.000 i escaig que hi teníem. Ens hauria agradat arribar a aquesta xifra de ja tenir 3 milions per començar a fer el Firal. És a dir, que ningú dubti que farem el Firal, a pesar de que estem absolutament convençuts de que és una obra complicada i que generarà un cert debat ciutadà. Ja ho sabem, però no ens fa por això. El farem. De moment, 2.800.000 euros estan a punt per fer el Firal, sí. O sigui, quan tinguem el projecte et sabré dir el que costaria, perquè, és a dir, fer el Firal no val tants diners, però un cop obrim el Firal hem de canviar totes les infraestructures que hi ha a sota. S'han de canviar totes les infraestructures que hi ha a sota, els sistemes de clavegram. És el mateix que va passar aquí amb el Firalet, i llavors això és possible que hi hagi, doncs, també una part de contribucions especials, només purament per aquestes canvis d'infraestructures. Quan hi hagi el projecte jo te sabré dir-te per què diguem 3 milions d'euros, perquè és molt més gran que el Firalet, però per una referència més o menys del que va costar el Firalet, entenent que el Firalet es va fer-se un aparcament, ens sembla que estarà això entre 3 milions i mig d'euros. Això és el que ens sembla que costarà un Firal ben fet. En principi això és el que volem destinar-hi, és a dir, el 100%. Després, quan fem el projecte, potser se'ns acudirà: ostres, que en el camp de futbol estaria molt bé que hi féssim no sé què, i en vez d'un 1.400.000 hem de posar 1.700.000. Vale. Haurem de buscar aquests altres 300.000 euros o amb subvencions de fora o d'altres partides de l'Ajuntament, o no sé com ho farem. Però això és el que l'Ajuntament pensa destinar-hi, i a tot és el 100%. Excepte en el Firal, que és això, que pot ser que hi hagi alguna mena d'aportació en quant a contribucions especials dels veïns, com va passar en aquí el Firalet, i que era per la renovació d'infraestructures. Quan parlo d'hospital, parlo del que nosaltres hem dit serveis municipals posats a l'hospital. El paquet pel Firal podríem dir que en aquests moments el tenim dotat amb 2 milions i mig d'euros del crèdit i 300.000 i escaig euros, que havien set 500.000 i escaig, però que al final vàrem haver de fer una modificació perquè no teníem previst gastar-los immediatament, però que sí que teníem necessitats, uns 300.000 euros més, 300.000 i escaig euros més. Per tant, en aquests moments, però a la partida Firal deu estar al voltant de 2.800.000 i escaig euros que ja tenim avançats per poder tirar endavant aquest projecte. I jo crec que presentarem, que el procés participatiu que el presentarem durant aquest any es constarà d'una sèrie de taules, tècniques, ciutadanes, d'entitats, on es debatrà de com ha de ser el Firal. I a partir d'aquí en traurem tota una sèrie de conclusions. Escolta, hi ha d'haver-hi trànsit, no hi ha d'haver-hi trànsit, el mercat, el terra, la il·luminació, totes aquestes coses intentarem debatre-ho amb taules, allò, a més, que d'alguna manera fem també un procés de dinamització d'aquestes taules. No seran taules que ens assentarem, no, hi haurà un especialista, entenc jo, que dinamitzarà aquestes taules per treure'n conclusions. I entenc que, per exemple, una taula, doncs, seria d'arquitectes de la ciutat, que se sentin al voltant d'una taula i, doncs, ens diguin, des del punt de vista urbanístic, com ha de ser el Firal, des del punt de vista d'imatge, què en pensen ells. Associacions de veïns, entitats, col·lectius ciutadans, el que sigui, farem tantes taules com se'ns puguin acudir, perquè d'aquí en traguem
tot un llistat de temes que cal que els ciutadans aprovin, eh? Més enllà que nosaltres els hi proposem. No serà allò obert i que tothom digui el que vulgui, sinó que, escolta, nosaltres proposem que el trànsit sigui molt restringit i que només sigui... Val. Nosaltres proposem que el mercat setmanal es continuï celebrant al Firal. Nosaltres proposem que la il·luminació, especialment de determinats edificis, sigui molt rellevant. O no, eh? No sé, m'ho estic inventant tot això. Això és el que posarem a votació per part dels ciutadans, amb un procés que jo entenc que serà durant pràcticament una setmana de votació a través d'internet, de la xarxa, amb facilitat per a aquelles persones que no tinguin accés, doncs habilitant determinats llocs on hi haurà persones que ajudaran, és a dir, l'Ajuntament es podrà dirigir una persona i dir, escolta, voldria votar amb el procés del Firal, d'acord, vagi amb tal persona i ella l'ajudarà a fer la votació electrònica a través d'una empresa probablement que té la garantia que fins i tot ha organitzat votacions d'aquesta manera a nivell internacional i que és una empresa catalana. Vull dir que de vegades no acabem ni tan sols de conèixer les potencialitats que té el nostre país i això ens va sorprendre molt perquè doncs, a Sud-amèrica, a molts llocs, organitza sistemes de votació de fins i tot pràcticament d'un país, no? I després doncs, per empreses i per, doncs, també treballa molt i que estem treballant amb ells. Us ho presentarem específicament, ara jo m'he extès massa amb això, però us ho presentarem específicament perquè està molt pensat. I per tant jo situaria aquesta consulta a l'entorn això del primer, a finals del primer trimestre, segon trimestre de l'any que ve. A partir d'aquí farem l'encomana del projecte ja. Amb totes aquests condicionants encomanarem el projecte. No em demaneu com l'encomanarem perquè aquesta qüestió tècnica l'hem d'acabar de resoldre nosaltres aquí. Encomanarem el projecte. Quant temps tardaran a redactar el projecte? Doncs no ho sé. I quant temps farem tot això? No ho sé. Com més aviat anem anant, és a dir, no ens encallarem. Vosaltres sabeu que jo a la campanya electoral vaig dir inici de les obres després de les festes d'altura del 2016. Bueno, doncs podem equivocar-hi de 2 o 3 mesos o podem equivocar-hi de 4 mesos, però la idea és aquesta. La idea és aquesta. No volem córrer, el que volem és fer-ho bé. El que volem és fer-ho bé i que sigui un procés en què tothom es pugui sentir-se identificat i que tothom hi pugui haver-hi dit la seva i després, doncs, sobretot que al final serveixi per això, per donar vida en el centre de la nostra ciutat. Si pot ser després de les festes d'altura del 2016, pots estar absolutament segur que no esperarem a després de Nadal del 2016, sinó que ho farem immediatament quan puguem, depenent també de com farem després les encomanes tècniques d'un procés de licitació que probablement serà complexa, que és possible que ens exigeixi també anar a Europa perquè pel volum, bueno, evidentment seguint tots els tràmits que ens han de fer, doncs les coses d'aquí costen de fer-los avançar i no sé si serem capaços. Però l'objectiu que si pot ser poguessin començar les obres del 2016, no hi renunciem. No hi renunciem, és molt a final del 2016, no hi renunciem. Que ens passem un mes, cap problema. Que ens passem 2 mesos, cap problema. Volem que quedi bé, no pas que anem de pressa.